Sembla un nen, però té el cervell d'un adult i és el detectiu Conan. Perdó, ha de ser horrorós, que et passi això. Horrorós. Hola, sóc el Conan. No li digueu a ningú el meu secret. Ah, doncs jo ho he sabut des d'un bon principi. La informació més important quan dobles algú ens la proporciona als ulls. I doblar-lo per mi és fàcil, és molt fàcil. No tinc res en comú amb ell, però sí que el porto com molt... El tinc molt integrat. Vinga, nois, investigueu amb mi. Així que, voleu més capítols? Ai, sí, moltes gràcies! Jo que estic des del capítol 0 i ara que estem a punt d'arribar al 1000, que això és molt fort, 1000 episodis, no m'havia passat mai a la vida. Ostres, en Shinichi! I per què no ha vingut ja resolt el cas aquí, en comptes de parlar tant per telèfon? La Ran és revolucionària. Els gestos, els plors, els sís, els nos, els crits, de vegades és molt més difícil que quan xerrem molt. No hi podràs anar fins que estiguis del tot recuperat. A més, encara et veig les galtes una mica vermelletes. Les escenes meves favorites amb la Ran són les romàntiques, quan sembla que es trobarà amb el Shinichi i no saps si arribarà o no arribarà. Espera't, veure els cirerers florits m'ha fet pensar en la primera vegada que vaig veure en Shinichi. Sempre la Ran està com a punt de... Sempre li recorda algú. I aleshores dius, ara, però penses, no passarà, és que no passarà. Aleshores, si en aquell moment que dius, aviam sí, i de cop dius, no, potser si portem no sé quants capítols no passarà ara. També he doblat a la Momoko, a la Màgica Doremi, la Ranma noia, Ranma, infinits animes he doblat i a més és una de les meves coses preferides, doblar anime. Escolta, pare, vols dir que no hauries de deixar de beure i menjar una I mica? la Gassa és un personatge, vull dir que així, com el veus que es crea així com molt sèrio i porta aquest bigoti que quasi s'assembla molt al meu, el que passa que ell el té més blanc que jo. A veure... I ara on, Ikomaika? Això és el dialecte de Gifu. És més aviat un personatge alegre, té gràcia, té enginy. Ah, hola, Agassa. Nois, el senyor Tawayama és amic meu de fa molts anys. De vegades, fins i tot amb els nous personatges de detectius i tot això, doncs els hi fa broma perquè, doncs, diguem-ne que, no sé, es posin una mica en marxa també, no? Ja m'ho pensava. Amb aquest truc era impossible matar-lo. A mi una cosa que m'atrau del Shinichi és que és un tio que li agrada molt la seva feina, s'implica molt i es menja molt el coco. Prou! Com t'ho he de dir, que no interfereixis en les investigacions? És un personatge que m'acompanya des de gairebé fa 30 anys. La veritat sempre s'acaba sabent. Sembla un nen, però té el cervell d'un adult. I és el detectiu Conan! Això és el que estan esperant sempre. Soc la Ran Mouri i estic enamorada d'en Shinichi. El tornaré a veure? No us podeu perdre cap episodi del Detectiu Conan.